Aquest és Casa Pagesa. És un dels pocs paisatges pintats per Vicenç Furió, dels quals es té constància. Es troba al Museu Es Baluard de Palma, on va estar exposat un temps. La seva firma també és a la sala de plans de l'Ajuntament de Palma. Reconegut retratista, feia feina essencialment per a particulars, generalment de la noblesa. La seva verdadera passió, però, era una altra. El seu besnet, Ignasi Furió, recull en l'obra Vicenç Furió i Cops, semblança d'un pintor polifacètic, la història d'un home que es guanyà la vida com a pintor, però que anava més enllà. Però a ell el que realment li agradava era ser part d'arqueologia, investigació, ser part d'història. Considero que és un personatge d'art, de cultura, en majúscules. No només es limitava a la part pictòrica. Apassionat de l'arqueologia, va donar a conèixer jaciments arqueològics de Mallorca. Ho va fer a través de fotografies, una tècnica que no era habitual en aquella època. També amb conferències. El seu major descobriment va donar a conèixer, diguéssim, cap a cor per Josep Colomines. Josep Colomines va ser un arqueòleg que estava, diguéssim, eren projectes que venien de Catalunya, de l'Institut d'Estudis Catalans i Capocorp, Sant Julià, les copes sepulcrals artificials de Sant Eugeni. Furionet retó homenatge a l'esperit inquiet del seu repredí, un home molt actiu en el món cultural i intel·lectual de Mallorca a principis del segle XX.